Molta gent varen votar i 2.400.000 persones varen entendre que era un acte de sobirania democràtic i vam desafiar l'Estat. I em sembla molt bé. I a partir d'aquí hem començat a construir... Però com ho fas? Com, és a dir, com ho fas? Aplicant la majoria, obeint... No em parlis en processista perquè no ho entenc. Tu digue'm quins passos polítics es fan perquè Catalunya sigui independent sense passar per Madrid.